Aquest passat dimecres, dia 9 de juliol, es va celebrar una missa en honor a Sant Cristòfol a la Basílica de la Mare de Déu de Vall de Flors i tot seguit una benedicció a la plaça de la Creu per a tots els conductors i viatgers que volguessin. A l'acte va assistir bona part dels regidors de l'Ajuntament de Tremp i l'alcaldessa Sílvia Romero. La llegenda parla sobre un gegant al qual un ermità li instrueix en la fe i li suggereix construir una cabana a prop del riu. Així és com aquest sant va començar a ser el patró dels barquers i peregrins, ajudant a creuar el riu a tothom que ho necessités, i més tard, patró dels conductors i viatgers en general.